Arenys de Mar, una de les festes que fan per Carnaval és l'Escudella de Recapte i anirem per conèixer una mica més d'aquesta tradició. Ja bull l'olla, Mary? Ja bull, i a més, molt i des de fa moltes hores. I és que a partir de les 10 del matí, els veïns i veïnes d'Arenys de Mar han anat portant els ingredients per fer aquesta escudella de recapte. Una escudella que se servirà a partir de les 8 del vespre per tothom aquells que s'apropin amb la seva cullera i amb el seu plat. Amb la Quaresma a les portes a diversos pobles de Catalunya és tradicional elaborar àpats populars. Arenys de Mar, el Carnaval és sinònim d'escudella. Sí, escudella de recapte. Ja us deia abans, la Meritxell Martínez està a Arenys de Mar. Ja és tot a punt, Meritxell? Doncs aquí a Arenys de Mar gairebé està tot a punt per poder tastar aquesta escudella de recapte que, com us avançàvem fa una estoneta, es servirà tot just cap a les 8 del vespre, d'aquí uns minutets. Com us dèiem, aquesta escudella es pot fer, és possible, gràcies a l'aportació dels aliments que porten la gent del poble, els veïns i veïnes d'aquí d'Arenys de Mar, i també la gent del mercat, que porten la pasta, porten la verdura i porten tots els ingredients que fan falta per fer aquesta escudella. El seu cuiner és l'Imanol, el tenim aquí ben a propet, ell és l'encarregat de que aquesta escudella surti bona, boníssima. Ens apropem a tu, que ets el xef d'aquesta escudella. Molt bona tarda, Imanol. Explica'ns aquí quants litres hi ha, per quantes persones hi ha aquí? Bueno, són dues preguntes. Litres, pues hi ha uns 350 aproximadament, més o menys, que, bueno, per persona seria difícil de calcular per la quantitat de gent que ve, perquè això, al ser així de poble, hi ha gent que s'emporta a casa, per la seva família, per el que sigui. Llavors nosaltres contem aproximadament uns 1.000 plats, entre 800 i 1.000 plats que surten d'aquí. Les persones, com dic, és relatiu, les que venen. Unes 1.000 racions es serviran d'aquesta escudella que heu anat fent des de les 10 del matí, no? Com és aquest procés d'anar posant els ingredients? Bueno, clar, això arribem ben d'hora al matí ja per una mica preparar tot el material perquè intentem que cap allà a les 10 pugui estar ja l'aigua i el foc, perquè hem de comptar que tants litros triguen moltes hores en bullir. Llavors, clar, això és un jacuzzi enorme, no? Que fins que no està tot bullint no se li poden ficar els ingredients per anar bé. Llavors, una vegada l'aigua si està calenta, comencem a tirar els ossos per anar donant gustet, i llavors ja les verdures i la carn, durant tot el dia que la gent del poble ho va portant, per això es diu recapte, doncs l'anem preparant, l'anem distribuint segons el tipus de verdura, el tipus de carn en diferents llocs, i llavors ja sí que m'encarrego jo d'organitzar la gestió d'aquests tempos, d'anar ficant el menjar perquè tot quedi al seu punt. Et deixem que continuïs amb aquesta escudella i anem a veure també l'última part que faltaria, que són al voltant d'uns 40-50 quilos de pasta que tot just s'han de llançar d'aquí uns minuts, i m'acompanya una de les caps d'escoltes i guies d'aquí d'Arenys de Mar, que són els que ho organitzen, no? Ariadna, explica'ns una miqueta quin és el motiu, la raó d'aquesta festa. Bueno, fa des dels 60 que es fa, i es creu, perquè tampoc ho sabem ben bé, que és perquè tothom pogués gaudir del Carnaval, no? I tu portes alguna coseta i pots gaudir del teu plat d'escudella amb tot el poble. Doncs moltes gràcies, Ariadna. Ja ho sabeu, cap al voltant de les 8 del vespre, tothom que porti la seva cullera i el seu plat podrà tastar aquesta escudella de recapte.